Obrim ara plana política. Guanyem Sitges ha presentat la totalitat de la llista electoral per les municipals del maig amb l'objectiu d'aconseguir, diuen, un municipi per viure-hi, d'esquerres, feminista i inclusiu. La formació ha renovat els caps de llista, els actuals regidors Xavier Salmerón i Júlia Vigó la tanquen i donen pas així a Lorena Lucas com a candidata a l'alcaldia. Josep Maria Tubau, de número 2, i Prado García, en el número 3. La candidatura vol continuar amb les polítiques d'habitatges que ha iniciat Vigó en la regidoria durant aquest mandat i apostar per garantir els drets bàsics de les persones posant-les al centre de les polítiques del municipi. També segueixen defensant, per exemple, la municipalització dels serveis, com les llars d'infants. D'altra banda, asseguren que són molt necessàries les polítiques relacionades amb l'emergència climàtica i la protecció del medi natural, preservant, sobretot, les platges. La formació, a més, fa una aposta clara per fer front als discursos d'odi. Que no seria un Sitges per viure-hi si no promovem polítiques en contra dels discursos d'odi i d'aquells que volen fer uns Sitges només per alguns. El nostre projecte ha de ser necessàriament antifeixista i és per això que defensarem sempre un Sitges inclusiu i orgullosament divers, on hi capiguem totes.